Pels més petits de l'escola. La llegenda de Sant Jordi i el drac, que mai no pots faltar, per veure com Sant Jordi salva la seva princesa. I un bitxo llamado Rock, de la nostra companya Mònica Urbano. Adéu! Hola a tothom. Per Sant Jordi us volia fer alguna recomanació. A mi especialment els contes que més m'agraden són els contes que parlen de sentiments i emocions. El parvulari, un conte que sempre m'agrada explicar a P3, és El monstre de colors, que segur que molts el coneixeu. I a P4 i P5, un altre conte que m'agrada molt és el conte que es diu T'estimo quasi sempre, que parla de la història del Lolo i de la Rita, que són dos insectes que s'estimen molt, són molt amics, però també són molt diferents. I un altre conte que he trobat remenant entre els contes de la meva filla, que ara ja és gran, és aquest conte que quan tenia 5-6 anys li agradava molt, que es diu La lluna al calaix. Hola, doncs jo us voldria recomanar, no?, diferents llibres, uns per petits, d'altres per grans, llibres que per mi han estat molt importants, llibres amb els que he gaudit moltíssim. N'hi ha molts, però n'hi ha alguns que a vegades es fan més especials, no? Un que m'agrada molt és aquest, El corb. Segur que els nois i noies de segon de primària el coneixen, perquè aquest any a la motxilla viatgera hi és, no? És un llibre bonic, és un llibre especial, no?, on una mica ens explica, doncs, la importància de la diferència, perquè és que tots som diferents, no? I ni millors ni pitjors, senzillament diferents, no? I com a vegades, doncs, sense voler-ho, fem coses per poder tenir amics, no?, per poder ser com els altres. Però no és veritat, sempre som diferents, no? I el més bonic de tot és que al final se l'estimen tal com és, no?, que és així com ho havíem de fer sempre. I aquest altre és un altre llibre també per mi molt especial. Es diu La vaca que va pondre un ou, i una mica explica una cosa similar, no? I és que a vegades les coses no són com semblen, no? A vegades hi ha coses que semblen impossible, però que si ho persegueixes i si ho creus, al final ho aconsegueixes, no? És evident que una vaca no pot pondre un ou, no? Però, i per què no? I per què no? No? Tot depèn del que tu creguis. Molts que em coneixeu sabeu de sobres que moltes vegades ho dic, no? Qui la persigue, la consigue. Doncs sí, jo ho crec, no? Qui creu en les coses al final les aconsegueix, sempre amb l'esforç, no? Però les coses poden ser possibles. És un conte bonic que us recomano, amb els que he passat molt bones estones, amb nens i nenes, sobretot amb els meus fills, però amb molts nens i nenes. Un altre llibre que us recomano i que no el tinc aquí, perquè com que per mi és un llibre molt especial, sovint el comparteixo amb persones també especials per mi, és un llibre que es diu El llenguatge secret de les flors. Aquest ja és per adults i bé, una mica segueix aquesta línia, no? També de que al final les coses es poden aconseguir i que no tot és com sembla i que bueno, tot pot ser possible. I per últim, un altre llibre que em va fer passar molt bones estones, no?, quan el vaig llegir, potser també era l'època en què el vaig llegir, també estava embarassada, no?, i a vegades, doncs, t'identifiques o, bueno, ho vius diferent, no? És una novel·la senzilla de la Sílvia Soler, no?, que es diu L'estiu que comença. I bé, us el recomano perquè vaig passar una molt bona estona.
Doncs fins aquí les meves recomanacions de Sant Jordi. Gaudiu molt de la lectura, gaudiu molt dels llibres. Potser aquest any no tindrem l'oportunitat de poder-nos anar a comprar a la llibreria, però ho ajornem i quan puguem sortir gaudirem d'aquest moment. I bé, feliç diada de Sant Jordi a tots. Bona tarda. Per aquest Sant Jordi us vull recomanar Tina la Superbruixa. Tina és una noia que es va trobar un dia un llibre de bruixeria i va aprendre a fer encanteris. Té un germà que es diu Pitus, que és més petit que ella, i tots dos s'estimen molt i passen moltes aventures. Espero que us agradi. Bon dia. Avui, en la diada de Sant Jordi, us faig una recomanació d'un clàssic, Mafalda. Mafalda és una nena a qui no li agrada la sopa, però és encara més coneguda per les seves frases cèlebres i les seves reivindicacions. Avui us en vull destacar algunes. Per exemple, la vida és linda, lo malo es que muchos confunden lo lindo con fácil. I una altra que comparteix amb els seus amics. Bueno, ¿por qué este año que viene no iniciamos de una buena vez la tan postergada construcción de un mundo mejor? I la seva amiga Llibertat ens dona un molt bon consell. Comienza tu día con una linda sonrisa. Verás lo lindo que es ir desentonando con todo el mundo. Malgrat les coses no vagin bé, comencem amb un bon somriure. I Mafalda també ens anima a llegir i ens diu: lo bueno de la geografía es que nos regala un paseo maravilloso sin salir del libro. Per tant, en aquest Sant Jordi, continueu llegint, aneu-vos a llegir. I acabo amb una frase molt cèlebre de Mafalda: lo ideal sería tener el corazón en la cabeza y el cerebro en el pecho. Así pensaríamos con amor y amaríamos la sabiduría. Per tant, feliç diada de Sant Jordi. Sóc una guineu petita, dolenta i malcarada, i ningú no m'estima gens, diu el Cueta. Però això no és veritat, i la mare del petit Cueta està disposada a provar que el seu amor no té barreres i que no hi ha cap entremaliadura que no es pugui perdonar. En un Sant Jordi on ens quedem a casa, us recomano aquest llibre. És un conte per nens de cicle inicial o de cicle mitjà, però jo a cinquè els he llegit als meus alumnes i també els hi agrada molt. Segur que alguns el recordaran. Es diu T'estimaré sempre, petitó, i és un conte que ens apropa a que cada persona és com és, però que tothom som igual d'importants davant dels ulls de les persones que ens estimen. Tracta la vida familiar, la decepció, la ràbia, la paciència, però sobretot l'amor i l'esperança. Us el recomano. Crec que gaudireu si obriu les seves pàgines. Bon Sant Jordi, encara que estem a casa. Hola a tothom. Avui us vull recomanar uns quants llibres. Si fas entre primer i tercer de l'ESO, et recomano qualsevol novel·la de l'Arturo Padilla. Aquí tinc la seva última novel·la, Entre dos blaus. Ell sempre alterna més d'una trama narrativa. Els personatges són molt propers als adolescents. Les seves històries passen a la Costa Brava. Que t'agrada més el món egipci, despertant la ira del faraó, xulíssim, qualsevol novel·la. Després us dic, si sou una miqueta més grans, una novel·la del Carlos Ruiz Zafón ens pot anar molt bé per portar aquest confinament. Les novel·les del Carlos Ruiz Zafón, El joc de l'àngel, Les llums de setembre, El presoner del cel, la majoria de les novel·les passen a la nostra ciutat.
Què millor aquest Sant Jordi que passejar per la nostra ciutat de la mà de Carlos Ruiz Zafón. Espero que us hagin agradat. Hola a tothom, bon Sant Jordi i molt bona diada. Jo us vull recomanar dos llibres. El primer és un llibre pels més petits, que es diu El camaleón camaleónico, que ens parla de la importància de no desitjar ser com els altres, perquè a vegades aconseguir ser com els altres ens pot implicar no tenir allò més fàcil o allò més bàsic per nosaltres i allò que més necessitem. Per tant, és una història molt bonica. I per als que són una mica més grans, m'agradaria recomanar-los un llibre que es diu The Curious Incident of the Dog in the Night Time. El curiós incident del gos a la mitjanit. És una història que, com hem sigut blaus i com seguim sent blaus i seguim recolzant els nens amb TEA, és una història que ens parla d'un nen amb síndrome d'Asperger i de com té les seves vivències i és capaç de resoldre al més pur estil Sherlock Holmes un cas que va passar a la mitjanit al jardí de casa seva. Per tant, aquestes dues recomanacions són les recomanacions que jo us faig per Sant Jordi. Llegiu el que vulgueu, però llegiu, és molt important. Una abraçada a tots i espero veure-us tan aviat com sigui possible. Cuideu-vos, gràcies. Cuentan los ancianos que hace mucho, mucho tiempo, cuando el mundo se estremecía por temor al inminente fin del milenio, un forastero llegó a las brumosas tierras de Irlanda con una misteriosa misión. Dicen que ese hombre, un monje atormentado y valeroso llamado Brian de Liébana, huía de unos malvados caballeros de tez pálida y alma oscura, cuyo nombre nadie osa pronunciar en voz alta sin santiguarse. Los más viejos afirman que Brian y sus compañeros se atrevieron a reconstruir el monasterio de San Columbano, antaño escenario de una cruel matanza. Y aunque algunos juran que profanar esas ruinas supuso el inicio de todas las tragedias, otros opinan que fue la presencia intramuros de una hermosa mujer celta lo que desató la ira de Dios. Esa es la leyenda. Dejad que os cuente ahora la verdadera historia. Hola a tothom. Espero que estigueu bé, tot i que la situació que estem vivint és molt complicada. Malgrat tot, doncs estem una vegada més junts celebrant una diada tan maca com la de Sant Jordi. Jo he escollit aquest racó per fer el meu vídeo perquè és el meu racó favorit a casa meva, és on tinc les novel·les que més m'agraden i les tinc com un panyo aquí. Tinc altres racons amb llibres, però aquest especialment doncs és per mi el més important. I de totes aquestes us vull recomanar aquesta, tot i que hi ha altres molt maques també, però a mi particularment aquesta em va agradar moltíssim, me l'he llegit dues vegades. Les hores oscures de Juan Francisco Ferrandiz és en castellà. Jo tendeixo a llegir més les novel·les en castellà o en anglès, en català també llegeixo alguna, però m'identifico més llegint, bueno, més fàcil llegir-les en castellà. És un tipus de novel·la que t'ha d'agradar, és una temàtica que t'ha d'agradar, perquè si no t'agrada la novel·la històrica amb una trama d'amor pel mig i això, doncs potser no agrada, no? Però realment la manera d'explicar, la manera d'escriure de Juan Francisco Ferrandiz és molt maca i arriba des del principi fins al final al lector. Estàs allà dintre i no pots parar de llegir-la, tot i que és bastant gruixuda. Jo me la vaig llegir molt ràpid perquè em va ficar molt, no?, dintre de la lectura. I bueno, i a part d'això, doncs, us he volgut també ensenyar, us vull recomanar dos contes. Ja sabeu que a mi també m'agraden molt els contes i aquests sí que són en català i aquests contes són els meus dos contes favorits, especialment aquest, La nena dels llibres. Una vegada més, no?, a part de les il·lustracions que són molt maques, estan fetes per l'Oliver Giffers, un dels il·lustradors que més m'agrada a mi. Són il·lustracions molt maques, molt senzilles, que arriben a tots els públics, no només als nens petits, sinó també als més grans. I és una història molt maca perquè, bueno, una vegada més ens deixa veure la importància que és el llegir i com pots viatjar i pots anar a mons extraordinaris a través de la lectura. I a la mateixa línia, doncs, aquest d'aquí no és de l'Oliver Giffers, però és un conte molt senzill
Me'l va regalar una persona molt especial, a la que estimo molt, i crec que no és perquè sigui el meu favorit, perquè no és el meu favorit, però sí que el tipus de conte que és, amb la situació en la que estem vivint, doncs jo crec que és molt maco per recomanar ara mateix, no? Perquè realment el que més trobem a faltar, la majoria de persones, per no dir tothom, són unes abraçades, no? I, bueno, pues aquest també el volia proposar. I no podia faltar que us ensenyés també contes en anglès. Hi ha molts macos, molt de contes molt divertits i molt macos, però a mi especialment, ja com us he dit, Oliver Jeffers a mi em té robada, no? M'agrada molt com dibuixa, m'agrada molt els seus contes perquè són molt simples de llegir i els dibuixos són, doncs, són també molt senzills però divertits. I unit a això, doncs, us vull recomanar també que cada tarda, cada dia a les 7 de la tarda, a l'Oliver Jeffers el tenim per Instagram Live explicant els seus propis contes, i és molt maco de veure'l i de llegir-lo. Així que us animo que algun dia, doncs, si esteu avorrits, doncs us connecteu, perquè és una activitat molt xula la que fa. I, bueno, dit això, doncs, cuideu-vos molt, passeu molt bé dintre de tot i llegiu molt, perquè realment la lectura ens salva de moltes coses i una vegada més, doncs, ens demostra que gràcies a això també podem volar, tot i que estiguem tancats en quatre parets, i que aviat ens donarem moltes abraçades. Petonets a tots. Adéu. La meva recomanació per Sant Jordi és un llibre que parla de la Sagrada Família, com l'estan acabant de construir el dia a dia rere la Bastida, de Carme Escales. Això pels grans. I pels nens i nenes, i per tota la família, us recomano un vídeo que es titula Gigantes de la Ingeniería, la Sagrada Família, documentales interesantes en HD. Us en comparteixo l'enllaç. Bona diada! Hola, nois i noies. Doncs mireu, jo us vull recomanar aquest llibre. Es titula El banc blau, val per totes les edats. I és una història on al voltant d'un banc blau uns s'enamoren, d'altres fan amistats i d'altres s'acomiaden per sempre. És un llibre amb unes il·lustracions espectaculars, superboniques, com podeu veure, i res, aquesta és la meva proposta. Molt bon Sant Jordi a tots i un petó. Cuideu-vos-en. Fem que aquest Sant Jordi la cultura ho inundi tot. Aquí va el meu recull de llibres per aquesta entranyable jornada, encara que sigui en quarantena. Tota tria és una confessió personal, com aquesta de Jaume Cabré. Confessió d'uns dies que duraran anys, del fotoperiodista Jordi Borràs, per retratar la bogeria de Narcís Oller, en què sembla que hem convertit la terra maleïda de Juan Francisco Ferrandiz, perquè sembla que estem a les fosques d'Octavia Gea i no sembla que hi hagi llum al món subterrani de Josep Gorri, i sembla que siguem presoners del mar d'Arturo Padilla, immersos en la seva tempesta. Cal que ens preguntem el perquè de tot plegat de Quim Monzó, per saber si hem arribat a l'hivern del món de Ken Follett, o bé hem entrat al llindar de l'eternitat. Certament hi ha una frontera invisible, de Joan Manuel Gisbert, tancats a casa o traient pols de terrat, de Joan Casas, que no sóc jo. El crit adolorit Estimo la vida, de Maria Teresa Montné, ens fa intuir un manual de supervivència, de Jordi Dausà. I com sempre, hi ha qui es queda en les branques com aquests ocells de papiroflèxia, de Julián Rodríguez, o qui vol ser testimoni perfecte d'un tal Livingston, o qui en farà un diari de confinament, com el d'Anna Frank. Les hores a casa fan que valorem les persones que estimem, com tu no ets una mare com les altres, d'una altra Alemanya, o bé els parents de la nostra pròpia història,
com diari d'una guerra d'un soldado de la República Espanyola. Perquè és quan érem feliços, de Rafael Nadal, que podem pensar en el que podrem tornar a fer ben aviat, com passejar per Horta, d'Òscar Julve, o bé anar a Barcelona d'excursió, o bé preparant en família els meus primers cims, llibre que sortirà aquest Sant Jordi de Joan Escalé. Perquè la nostra terra té racons preciosos i 5.000 refranys de Nostra Terra de Josep Pujol n'és un bon exemple. Una terra que cal tenir-ne molta cura, tal com demana crits Greta Thunberg a Canviem el món, vaga pel clima, o també el mateix Papa Francesc amb la seva carta encíclica Lloat sigueu. Perquè aquests dies hem d'anar als fonaments bàsics i recordar els drets dels infants o la Declaració Universal de Drets Lingüístics i fins i tot la Declaració Universal dels Drets Humans. El confinament i també els reptes de l'educació en la modernitat líquida de Bauman ens porta a repensar el paper de l'educació. I si posem la secundària a examen, segur que més d'un diria que l'escola suspèn de Joan Badia. Però en el Planeta ESO, d'Empar Fernández i Judit Pujadó, ens preparem per educar millor. Les converses d'en Carles Capdevila que ens fan ser optimistes amb els nous reptes d'educar a partir de la realitat dels joves per un Profes Rebels, de Cristian Oliver, tal com ho feu Sant Joan Baptista de la Salle en el seu moment, les festes del qual no podran ser com era habitual. Està clar que també ara cal escoltar els joves. Ara parlem nosaltres de Dolors González. Ens porta al Caçador d'Estrelles, amb Ricardo Gómez. El Cant de la Joventut, de Montserrat Roig. O 500 secrets adolescents, d'adolescents.cat, ens mostren diferents punts de vista. Els Camps de Maduixes, de Jordi Sierra i Fabra, continuen ben vius. Al cap i a la fi, joves i grans, també en quarantena, hem de fer una tria personal. I a tu, què t'importa? De Josep Maria Terricabres, ens ajuda a entendre l'art de ser flexible, de Walter Riso. Perquè parlant, la gent s'estima, de Ferran Ramon Cortés, i si hi ha voluntat de servei, ens en sortirem. Madame Bovary, de Flaubert, ens porta als clàssics. Pere Calders ens acosta als contes. Miquel Martí i Pol ens acosta a la poesia. I Manuel de Pedrolo, amb Acte de violència, recomana que ens quedem tots a casa, una consigna anònima que és capaç de contagiar tota una ciutat, igual que ara. Els carrers es buiden, la paràlisi s'estén. Un alçament col·lectiu sembla impossible sense vessament de sang. L'autor es pregunta què passaria si aquest tancament fos col·lectiu i indefinit. El llibre fou escrit en ple franquisme i censurat fins a la mort del dictador, però continua sent d'una esfereïdora actualitat. Però ens en sortirem i podrem tornar a veure La noia del tren, de Paula Hawkins, i continuarem plantejant-nos diferents permanents, dilemes permanents en la nostra història, com Lliures o morts, de Jaume Clotet i David de Montserrat, per acabar fent-ne una novel·la, La novel·la de Sant Jordi, de l'hortenc Màrius Serra. Bona diada de Sant Jordi a totes i a tots, i fins a ben aviat.